Em dic Marc Pusó, tinc 24 anys i toco el piano. Aquesta beca ha significat per mi recollir una recompensa per tot el treball fet durant el curs. Aquest any un es proposa expectatives, un les intenta complir i jo crec que en menys mesura estem satisfets i ara s'acaba el curs a punt d'aconseguir-ho ja. D'aquest any destacaria que ha estat potser el més difícil perquè és l'any en què passem menys dies aquí, al quart curs, i això t'obliga a donar el màxim de tu mateix dins i fora de les aules. Donaria les gràcies a tota la gent que ha dipositat la confiança, membres del tribunal, el jurat, professors, companys, a tots els que en definitiva m'han ajudat a arribar fins aquí. En el futur la meva intenció és poder fer un màster el curs que ve, si no és el curs vinent ben aviat, i aviam si es compleix els meus desitjos.